pareix ser que és magnífic, però jo veig que tinc uns dubtes. Sí que és de veres que la comissió van votar a favor, però a veure si em poden aclarir aquestes coses. Si la Mancomunitat, així es diu de que van a prestar-se servici de dilluns a divendres 2 persones, una jornada completa i l'altra mitja jornada. Si estem afectats a la Mancomunitat per la llei pressupostària per la qual no pot contratar a més personal, com si ara n'hi ha el personal que n'hi hagi, com té que prestar servici a tots els pobles, més a part vindre a tavernes tots els dies? M'agradaria, aquesta la primera. L'altra, en el cas que estigui previst, si n'hi ha una bolsa de treball del CEAFI, la Mancomunitat per a ja tindre les persones o tindre la previsió de tindre les persones, perquè si ja porten 9 mesos sense CEAFI, bueno, rectifique, sí que s'està prestant per aquest servici, però no per personal específic per a aquestes matèries, quant de temps també tardaríem en tindre les persones contratades per a donar servici, ja estem en el mes de març. I també s'ha fet un estudi de costos, a veure si la subvenció que anàvem a rebre l'Ajuntament de Tavernes, que era de 20.000 euros, és la mateixa que va rebre la Mancomunitat de la Safor, 20.000 euros, si tenen que repartir aquests 20.000 euros en tots els ciutadans de tota la Safor, a veure si ara ens costa més diners el servici i, bueno, aunque la meva preocupació és que com va prestar-se servici tots els dies a Cinc Tavernes. Estem parlant de diners, i per què no parlem de persones? Portem 9 mesos sense tindre aquest servici. Així s'està venent de que és meravellós, de que anem a estar a la Mancomunitat i va ser magnífic. Si hasta la fecha nos costava el servici prestar-lo 53.000 euros. Teníem una subvenció de 20.000 euros. Nos costava uns 33.000 euros, si les matemàtiques així no m'enganyen. Si realment tenim que rescatar a les persones i així estem parlant de diners i així no hi ha servici. Jo, sincerament, també em diu que està subvencionat la bolsa, està solucionat. Jo no sé lo de la llei d'estabilitat pressupostària, si la Mancomunitat no pot contratar a més gent, com anem a fer-ho? Igual sí que també ho tenen parlat, però jo sàpiga, l'Ajuntament no pot contratar a més personal del que té, igual que l'Ajuntament és la Mancomunitat, a no ser que tinguem previst unes altres coses que no sàpigam. Entonces, realment, el que estem vivint és que no n'hi ha CEAFI actualment en Tavernes. Entonces, per això el nostre grup va abstindre's, perquè no sabem si és un engany o, bueno, el temps ho dirà.